Doncs avui continuem les mobilitzacions. Lo havien dit a la vaga general. El govern doncs tenia previst fer aquesta retallada als pensionistes i a les pensionistes del nostre país. Jo crec que la mesura té una gravetat extrema. En primer lloc perquè afecta a les persones més vulnerables, aquelles persones que no arriben a final de mes, que ara arribaran una mica més i que per alguns potser la pèrdua en diners d'aquesta revalorització no té importància, però per a una persona doncs que cada mes ha de fer els comptes per pagar la llum, l'aigua, per anar a comprar, té una gran importància. 350 euros a l'any no és una qüestió menor, és una qüestió molt important. Però és molt greu també perquè aquest és un govern que enganya, que menteix, que enreda a la gent i que va esperar última hora per incomplir la llei de pensions, en dos sentits, no revaloritzant d'acord amb l'IPC d'una banda i d'una altra banda doncs, no pagant el deute que d'acord amb la pròpia llei teníem els pensionistes i en les pensionistes del nostre país. Bé, doncs seguim al carrer, seguim avui omplint els carrers davant d'aquest atac democràtic, aquest atac econòmic i aquest atac social que està fent el govern. Estem davant d'un triple atac, un atac democràtic perquè el govern està incomplint una llei, la llei que obligava a revaloritzar automàticament les pensions, i el govern incompleix aquesta llei. Aquesta llei era fruit d'un ampli acord, d'un ampli consens parlamentari, i el govern la incompleix sense cap tipus de debat ni polític ni social. Això és un greu atac democràtic. Mai en les eleccions el govern havia dit que faria això, al contrari, sempre havia dit que les pensions no es tocarien. I ara va i toca les pensions. Aquest és un greu atac democràtic que no el podem permetre. Però a més és un atac econòmic. No hi ha cap justificació econòmica avui per no revaloritzar les pensions, per fer que les pensions perdin poder adquisitiu. El sistema públic de pensions té un fons de reserva suficientment potent per aguantar la crisi. Bé, aquesta és una mobilització que no és la primera ni serà l'última. Com tots sabeu, el govern s'ha empenyat en pujar-nos només un 1% a los pensionistes i en un país com aquest, on la pensió mitja és de 800 euros, pues està clar que no és possible. Avui en dia, un pensionista que cobri 800 euros, 500 o de més, no és possible, no s'han pujat l'IVA, no s'han pujat tots els preus, no s'han pujat l'euro per recepta, paguem el 10% de la medicació a nivell d'Estat, i no solament és això, és que aquest govern no es quedarà aquí. Jo crec que a partir d'avui tots els treballadors i treballadores hem de sortir al carrer també per les seves pensions. Defensem les pensions! No callarem! Defensem les pensions! No callarem!